La col·lecció es diu Cetacis i tenim un compte per cadascuna de les espècies de cetacis que tenim, bueno, que es tenen més freqüentment en captivitat. Una és de les orques, dels dofins i de les belugues. El conte de les orques, que està escrit i il·lustrat per nens d'una escola, parla de la història d'una orca que capturen, acaba en un dofinari i que ella mateixa, amb ajuda de la resta d'animals que hi ha al dofinari, aconsegueix que l'alliberin. Després el dofí també explica una mica la història de com el capturen i com acaba en un dofinari fent espectacles i treballant tot el dia. Llavors, en aquest cas, el llibre pot llegir-se de dues maneres. Com he dit fins ara, o si el llegeixes per l'altra banda, pots veure la història de forma més optimista, en la que el dofí està vivint en captivitat i unes persones ecologistes voluntaris acaben aconseguint que l'alliberin. Llavors acaba al mar amb la seva família. I després la beluga explica la història d'una beluga que viu en soledat i que està molt trista perquè tothom la mira però no troba ningú que la comprengui. Fins que un dia arriba una nena molt sensible que aconsegueix comunicar-se amb la beluga i entendre que ho està passant molt malament i que vol tornar a ser lliure. En un principi fèiem xerrades a les escoles i un parell de voluntàries van tenir la idea de fer una activitat amb nens que consistia en acabar un conte, una història que havien escrit elles mateixes i volien que els nens els donessin un final a aquell conte que parlava d'una orca que vivia en captivitat. Llavors els nens van fer un final molt maco, un final feliç, i com parlava d'orques, van pensar que era una bona eina per utilitzar amb la resta de nens. Van pensar que els nens podien explicar-se d'una manera més senzilla entre ells per parlar dels problemes que tenen els cetacis en captivitat. Llavors, paral·lelament, hi teníem un parell de voluntàries que també tenien la idea d'escriure contes enfocats als nens per tal d'explicar la problemàtica. I van intentar coordinar un conte per cadascuna de les espècies que viuen actualment en captivitat. La idea és que els nens comprenguin quines són les problemàtiques que tenen els cetacis quan viuen en captivitat i que se n'adonin que veure'ls, anar a veure'ls només per entreteniment no és ètic perquè al final estan aconseguint que aquests animals pateixin. Un dels contes està fet per una autora que ja era voluntària de Sos Delfines i anava a fer les... Eren dues noies que anaven a fer les xerrades a les escoles, ens acompanyaven i ens ajudaven a fer activitats amb els nens. I les altres dues autores van ser voluntàries que es van oferir elles a través del correu electrònic. Llavors tenien en ment aquesta idea i vam intentar coordinar-la. Amb un conte sempre fas veure els nens, fas que els nens es puguin posar dins la pell de l'animal més fàcilment. Es poden sentir identificats perquè en alguns casos poses veu a l'animal, expliques en detall com se senten, està diguem, focalitzat en un individu concret, no parles de l'espècie. Llavors, parlar d'un individu concret que potser pot tenir un nom fa que els nens entenguin i personalitzin el que està sentint l'animal. Llavors, d'aquesta manera és més fàcil que puguin entendre com viu un dofí, una orca o una beluga en captivitat. El conte en concret, que està fet per l'escola Beceroles, aquí a Barcelona, es va fer amb un grup de nens als que prèviament se'ls havia explicat una miqueta la problemàtica dels cetacis en captivitat. L'experiència va ser molt enriquidora per tot l'equip de Sos Delfines, perquè de fet ells van ser els que ens van fer veure que era necessari utilitzar un material més didàctic, més en el llenguatge dels nens, perquè ells comprenguessin les problemàtiques dels dofins en captivitat. Van escriure aquest final de l'orca i també van fer unes il·lustracions molt maques on ells mateixos reivindicaven que volien la llibertat dels animals. A part de la història, dins dels llibres hi ha un text
específic on s'explica ja de forma més tècnica la problemàtica concreta de l'espècie i general dels cetacis. Doncs normalment es mostren molt empàtics. Als nens els agraden moltíssim els animals i potser si van a un lloc i els veuen, només per aquest fet ja es posen contents, estan en contacte amb l'animal. Però quan els expliques que darrere del que estan veient hi ha una història trista d'animals que estan patint, de seguida s'ho repensen i veuen que no és ètic. Ells mateixos se n'adonen que prefereixen veure els animals en llibertat, encara que no sigui de forma tan directa, que tenir davant un animal que està patint. I de moment està funcionant molt bé. Portem 10-20 escoles amb aquestes xerrades durant l'any 2015 i de llibres hem enviat per tot arreu, no només a Catalunya, sinó a la resta d'Espanya també ens en demanen i inclús a Sud-amèrica també. Hi ha una mica de tot. Normalment sempre és una persona que ja està una mica sensibilitzada amb el tema de la protecció animal, o bé, moltes vegades ens demanen escoles que tenen un dels grups de nens que es diuen dofins. Llavors, com han de tractar durant tot l'any la temàtica d'aquella espècie, ens contacten a nosaltres perquè fem propostes i expliquem als nens més coses relacionades amb els dofins. Crec que és molt important que les famílies i els professors els convidin els nens a fer una mirada crítica al que veuen. Potser no, la idea no és prohibir directament que hi vagin en aquells llocs, sinó que ells mateixos se n'adonin del que està passant al darrere, amb tota la informació. Sempre donar tota la informació és imprescindible perquè un nen o una persona pugui fer-se una idea i prengui una posició respecte a un tema.